havia llegit el llavi. Quants estem ten... acabant amb totes les verdures, tio. Quants però... te'n queden? De què? Tu has dit que ens hauríem d'acabar. 28 ara. 28, treu-te'n 8 més. Estan secs. Mira, xaval, aquest aquestes putes normes que et treus d'aquí, no. D'aquesta patina que tens... Atenció, perquè baixa una carta que m'estic inventant ara mateix. Mira, la carta... Mira, mira. Aviam... Hòstia puta, tio. Jo no sé com fer l'hora. El vídeo de que teniu 4 productes... Jo tiro per si hi ha trampes. Vull detectar algun objecte que no sigui natural allà. Vale. No detecto una merda perquè m'ha entrat un gra de sorra als ulls i no veig res. Jo, a mi, jo, la m'has tirat, t'has fet això també. L'he tirat, també. A veure, jo tampoc. T'ho passo. No, vale. Vale, som inútils. No hem trobat res. Us perdeu totalment. És increïble. No sabeu trobar el camí per on anaven les petjades. És no increïble. Sabeu trobar les petjades. I decidiu tornar. És no, increïble. No, però, però tornem. És increïble. Tiro per si sabem si em trobo forat del cul. Pues no! Som inútils. He tret la mateixa tirada que abans. Però escolta'm una cosa. Si sí, ara t'al·lucines per això, no? I hem estat aquí amb el Willy traient 99, 98, 88, 89... Aviam, una cosa. Vosaltres aneu cap allà, però... tots quatre caieu en una fossa. Vinga. Però no anàvem en formació de rombo. Mentre no sigui escèptica. Ha de caure un primer, no? Unai, no et capotis, eh? Estava preparada per agafar més d'una persona. Claro. Pues ara tinc percepció. Necessito... que em tireu resistència... no, sí, resistència. Jo pillo, però... Oh, un 7. Vamos, 23. Que m'impliquen... 98. Vale. Tu mors? 75. I mor també. Puta, m'acabo amb demà aquí. El... I va canviar el cop que ha tirat el 23, quan tens tu de resistència? 35. Jo tinc 35, també. Just res. No a, 4, a 4 metres del... Oh, fulgar. Cuidado. Que ja has començat a... Mira, ha sortit aquí. Hòstia, bastant heavy, eh? Molt gros, eh? Estic mirant que vaig dibuixar el cap molt ben dibuixat al Broly. Vaig fer la mateixa forma de cap, tio. T'has fixat o no? És brutal. Que morra, tio, de veritat. Escolta, sóc un artista, què passa? La mà... Tindria temps de sortir, jo, i quedar-me amb l'hora amagat. Tanto perquè hi ha algú per allà que no... Hòstia, xaval! Ja sabem qui era. Jo tindria temps de sortir que... Jo tinc la cadira, col·lega! Ja sabem qui era. Jo tinc... La cadira està així. Ningú està parlant dels pantalons. Jo tinc la mà a les pas de la serra. Així. Fins adormit. Va, comenceu a sentir sorolls d'herbes i de gent que s'aparen. Més o menys. Sí. Hem tastat algú... Ah, mira, Julipan, aquest és company de feina. Company de feina d'aquí? Meu. Ah. Meu. Oli. Però digue-li alguna cosa, no? Hola, Julipan. No, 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 amazing. Amazing. Un 9 de 10, molt bé, estic orgullós, eh? Hauríem de tenir carpetes. Sí. Perquè... Home, això per treure la merda de les ungles? Sí. Però això, estàvem en... Estàvem en muro. Joder, hòstia, sí, però... Sí, ja podem anar a l'hospital, eh? Agafa la goma, tio. Ja agafa la goma. Molt fàcil, això. Jo n'he agafat, no? Però què passa, no ho dic? Home, que no ho veus, no tio. No ho veus, tio. No. Que és blau. Ah. Que és blau, clar. No sé, bueno, és color blanc. Raro, eh? És de cadàver. Sí, mira la punta. Estic mort. He cagat... I que el dit gros també. He cagat merda blanca i m'he ficat el dit al cul, no? És la primera cosa lògica que m'ha vingut al cap és aquesta. Ojo, no m'ha arribat, no m'ha arribat. Fa així, sí. Home, això per treure la merda de les ungles? Sí. Però això, estàvem en... Va bé.
Estava amb moro. Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.